Nosaltres en el centre potenciem molt el tema de l'acompanyament, intentar ajudar a acompanyar l'alumne en aquesta part més emocional de creixement personal. És indispensable que els alumnes estiguin bé, que els acompanyem, que què els hi preocupa i donar-los aquest suport. La nostra realitat és que dintre de la mateixa aula pots tenir gent de 40 anys, pots tenir gent de 25, pots tenir gent de 16... No tindrà els mateixos problemes el nen de 17 o la nena de 17 anys que un de 30, que l'alumne de 54 anys. ANI Advisor és un bot d'acompanyament. L'objectiu d'ANI és millorar l'assistència a l'alumnat, que se senti més acompanyat al llarg de la seva vida acadèmica i poder, d'una banda, prevenir els possibles problemes que puguin sorgir i, d'altra banda, quan sorgeixen, poder-los solucionar de la manera més eficient possible. Combinem aquestes tres eines que mencionava, enquesta, entrevistes i els grups focals. Totes aquestes dades s'han analitzades conjuntament per entendre què els mou als alumnes, què els preocupa, com els agrada aprendre. I això és informació molt útil pel professorat que els hi proporcionem. En el dia a dia, en l'espai classe, se'ns escapen els interessos que tenen els alumnes, més enllà del que salta a la vista, que trobes casos molt xulos, de joves que estan interessats en coses que ni t'imagines. Conflueixen la tecnologia, els dispositius mòbils, la dinàmica de l'alumnat que després de la pandèmia ha estat molt més reactiu a no treballar directament amb les persones. Poder cridar, encara que sigui a través d'una eina o d'una aplicació, però poder dir, ostres, necessito ajuda, saps? Potser a la persona no t'ho diuen, perquè és allò que et dius, la vergonya, el no sé què, com li dic, alliberar aquest patiment en silenci.